catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Vilanova i la Geltrú tanca els actes del 150 aniversari del naixement de Francesc Macià. En la cloenda, el president José Montilla ha reivindicat el catalanisme d'arrels populars que defensava Macià i ha assenyalat que el govern se sent ple continuador de l'obra de l'expresident. La Generalitat, que tinc l'honor de presidir, se sent plenament continuadora de la seva obra i puc afirmar que de nosaltres depèn fer realitat aquest anhel d'autogovern. Hem definit les eines per aconseguir-ho. Ara ens toca defensar-les i les defensarem. Avui som molt més forts que ahir. Tenim la història del nostre costat. El cap del govern ha destacat que la unitat del poble i les forces catalanes que defensava Macià és la via més sòlida per assolir el futur que volem. Francesc Macià va ser president de la Generalitat del 1931 al 25 de desembre de l'any 1933 i ha estat i continua sent un referent en l'imaginari col·lectiu dels ciutadans de Catalunya.